Soc l'Anna i soc administrativa del consultori local de Tossa de Mar. Soc en Miquel i treballo a la unitat d'admissions d'informació de l'Hospital de Blanes. Soc la Pili, soc l'administrativa del Servei de Rehabilitació de l'Hospital de Calella, Can Xaubet i Tordera. Soc l'Anna i soc administrativa del Departament de Programació Quirúrgica de l'Hospital de Calella. Soc la Sílvia i soc administrativa de l'àrea bàsica de Calella. Doncs principalment és atenció a l'usuari, tant telefònica com presencialment, però també faig molta tasca interna, de facturació, de les ordres clíniques que fan els metges de primària que han d'anar a hospital. Nosaltres fem diferents funcions. Quan estem a mostrador sí que és rebre l'usuari i anem una miqueta sobre la demanda que ell ens demana. Tant donem visites, com anul·lem, com programem, com fem altes a la meva salut, com tramitem targetes sanitàries i després si estem aquí dintre del despatx és diferent. Rebem telèfon, estem un dia a centraleta i si no fem gestions internes, sigui amb la teva uva o sigui amb l'equip en general. M'encarrego de la gestió de la programació quirúrgica de l'Hospital de Calella. Jo i la meva companya de tarda, l'Alba, fem la programació d'aquest hospital, truquem als pacients, els informem de la data d'intervenció, gestionem les incidències i atenem tant les trucades telefòniques com les presencials que venen consultant dubtes sobre les operacions. La meva tasca principal és la d'atendre els usuaris tant presencialment com telefònicament. Aquesta branca és la més complexa, ja que mai podem preveure el que necessiten els usuaris i sempre els hem d'oferir la millor solució als seus problemes. També fem gestions de documentació mèdica, prestacions ortopèdiques, entre altres gestions. La meva tasca és fer tota la gestió administrativa del servei de rehabilitació. Trucar als pacients per iniciar fent la rehabilitació, donar-los hores de visites, atendre trucades telefòniques, demanar ambulàncies i ajudar els metges. Acabes empatitzant amb els usuaris, llavors intentes ajudar dintre del teu àmbit, poder fer que surtin amb tot organitzat i una mica amb claretat, doncs és gratificant, sí. La satisfacció de poder ajudar els usuaris, treballar amb un equip professional i sobretot conèixer tots els sectors de l'àmbit sanitari. Satisfacció a l'hora de que pots resoldre coses, o si no, com a mínim ajudar. Orientar el pacient. No sempre podem resoldre, evidentment, i menys a vegades a primera línia no sempre és arribar i resoldre i marxar, però els pots orientar o pots acabar resolent a través d'una altra via. M'aporta una visió global de la feina perquè és una feina en equip en la qual treballo amb altres estaments que no només és l'administratiu i potser també una satisfacció d'ajudar a la gent o de resoldre dintre del possible les qüestions que em plantegen. Principalment el fet de treballar durant 33 anys a l'hospital, haver estat a pràcticament tots els mostradors de primer contacte, haver tingut relació amb tots els estatus laborals de l'hospital, això m'ha enriquit tant personalment com laboralment. Per mi és important el respecte, l'empatia, tractar la gent com m'agradaria que em tractessin a mi i una mica també potser la honestitat i donar una informació que jo sàpiga i estigui segura que és veraç. Els valors humans i sobretot l'empatia. Hem de tenir molta empatia amb el pacient i tractar delicat, més que res per la situació que a vegades el pacient explica i hem de ser molt humans. Bé, jo suposo que principalment és humanitat, perquè no hem d'oblidar que estem tractant amb el bé més preuat que té l'ésser humà, que és la salut. La humanitat, l'empatia, el respecte i sobretot el bon tracte. Doncs és important perquè és el primer contacte que té el ciutadà amb la salut pública. L'atenció primària és el primer peu que posa el ciutadà i és la primera cara que veuen i és important que se sentin ben acollits i confortables. És una responsabilitat perquè som els que donem la cara, tant per lo bo per lo dolent també, vull dir, també som els que rebem depèn de quins pals i és una responsabilitat però a la vegada és una satisfacció
si puc marxar a casa tranquil·la perquè realment crec que he fet la feina que havia de fer. Treballar en aquest àmbit per mi representa una gran responsabilitat. Som la primera cara visible de tot l'engranatge sanitari. Ser un sparring perquè rebem tots els cops. De vegades són bons, de vegades són dolents i això t'enriqueix i t'ajuda a tenir eines per intentar treballar millor. Sempre és la primera cara que veuen, llavors penso que una cara agradable, amb un somriure, i a vegades, tot i que no resols, però si els has tractat bé i bueno, tens una empatia amb el pacient i ells marxen contents, tot i que no els hi has resolt a vegades les coses, però veus que el pacient marxa content i satisfet. La sensació de sentir-se ben atesos. M'agradaria que s'emportés que el món sanitari no només són metges i infermeres, sinó que els administratius també som una part molt important. M'agradaria que s'emportés la percepció de que ha sigut ben atès, amb respecte, i tal com m'agradaria que em tractessin a mi si jo em dirigís a un departament com aquest. M'agradaria que s'emportessin una bona imatge, tant del personal com del centre. Que marxi agraïda i amb tota la meva feina que hagi pogut fer, doncs ben feta.